El mes de febrer de 2012, el Consell de Govern de la Universitat Rovira i Virgili va aprovar el programa d'aprenentatge servei de la URB, iniciativa pionera en la institucionalització d'una metodologia que ha permès a la universitat intensificar l'impacte social de la docència. L'aprenentatge servei integra en un sol projecte el servei a la comunitat amb l'aprenentatge de continguts, valors, habilitats i competències de la titulació a partir de la pràctica reflexiva. Les persones participants es formen treballant sobre necessitats reals de l'entorn amb l'objectiu de millorar-lo. Durant aquests 10 anys de trajectòria, el programa d'aprenentatge servei de la URB ha estat un referent al context català i espanyol, impulsant 738 projectes en 58 titulacions, tant en grau, màster com programes de doctorat. Més de 4.600 estudiants i 234 professors i professores de la URB han participat en el programa durant aquests anys i 439 entitats sense ànim de lucre locals, nacionals i internacionals han estat destinatàries dels projectes d'APS. El programa promou el compromís social de l'estudiantat amb el seu entorn social, cultural i ambiental, al mateix temps que fomenta el sentit de pertinença a la URB i desenvolupa de manera efectiva i avaluable competències transversals i específiques de la titulació. Permet al professorat contribuir a la responsabilitat social de la universitat a partir de la col·laboració amb organitzacions i entitats, afegint un component de qualitat i compromís social en el desenvolupament de la docència. Entitats sense ànim de lucre que treballen per l'interès comunitari, per persones en situació de vulnerabilitat i per la justícia social, rebent el suport de la seva universitat, al mateix temps que participen activament en la formació de professionals socialment responsables. El programa d'aprenentatge servei és, en definitiva, un marc privilegiat per fer efectiu el model de formació integral de l'estudiantat i una mostra més del compromís de la Universitat Rovira i Virgili amb el seu territori i amb les persones.